Original, pròpia, fresca i amb aquest toc particular que té aquesta falla, amb aquestes característiques es presentava ahir a la vesprada la renovada web de la falla Plaça Alacant, a la Casa de la Cultura d'Alzira. Bueno, pot trobar bàsicament lo normal que sol trobar en altres webs paregudes, els actes que anem a fer, les fotografies de la presentació o del futbet, però a més li hem donat un toc com a novetat un poc més a la nostra personalitat, perquè som gent més divertida, ens agrada molt la festa, entonces ja veureu que la pàgina és molt amena, molt divertida, en personatges, tipus còmic, tires còmiques, és algo distint. El seu creador, un jove alzirenc dissenyador gràfic que pertany a aquesta comissió, segueix l'artífex d'aquesta divertida i singular web. Sí, a part de qualsevol persona pot entrar, el que hem intentat és fer una web adaptada als temps d'ara, vull dir que és una web viral, d'alguna manera està relacionada en les redes socials, en Facebook, en Twitter, en Spotify. Entonces, cada vegada que se fa un comentari a través de la web en algun post, en algun article, queda registrat també en el muro, per exemple en Facebook, en el muro de l'usuari. Una web que pretén arribar no sols als fallers de la seva comissió, sinó que també persegueix l'objectiu de mostrar al món sencer com són les falles si les vius junt a aquesta comissió. Atractiva i de fàcil accés, on l'internauta podrà participar de forma activa degut a la seva connexió amb les redes socials. Sí, realment, li diguem nova web perquè en principi ja fa anys, teníem una web, la deixàrem per falta de gent que la poguera portar i ara, al cap d'uns anys, aprofitant que jo soc dissenyador gràfic i que controlo un poquet el tema, hem aprofitat, tenim una pàgina en Facebook i com a complement hem donat d'alta el domini plaalacant.com i serà la nostra web a partir d'ara. Baix el lema El bressol de la Casalla i adornada per simpàtiques taronges i coets, la falla Plaça Alacant s'obri pas entre les noves tecnologies.